En molta il·lusió, si he de ser franc. La nostra experiència en la ciutat és molt positiva. Vam anar a un procés de primàries que era complex perquè no l'havíem fet mai i a més no era un partit sinó una coalició, una cooperativa, no sé què, molts actors i al final corríem un risc evident. Jo com a cap de llista me preocupava especialment que el resultat pogués ser de gent molt preparada, molt vàlida, però que no s'entengueren bé entre ells perquè no tot el món. I afortunadament hem fet un equip molt sòlid, molt cohesionat i per tant l'experiència molt positiva a aquest nivell de poder encapçalar una llista de gent preparada però que a més hi ha molt bon rotllo, ens entenem bé, podem treballar, perquè treballar en la política municipal és molt pesat i és molt dur i vol dir que a les 12 de la nit crides i demà a les 8 no puc anar, pots anar tu, i aquestes coses, si no hi ha una relació personal òptima, se fa tot molt més complicat. Per tant, en aquest sentit molt bé, en el sentit de que això ha significat que s'hi van participar 1.660 persones aproximadament a les primàries a la ciutat, que és un número molt elevat, i va significar que va créixer l'afiliació o simpatitzants, tot i que no era obligatori fer-se simpatitzant, però gent que va dir, a més de participar en les primàries, vull col·laborar d'alguna altra manera en un 40%, per tant, la nostra sensació és molt positiva, molt positiva. I a nivell nacional igual. Nacional també les eleccions han acabat constituint un equip, jo crec que capitanitzat per Vicent Marçà, que jo crec que és una persona que té un paper a jugar importantíssim al país, que l'acompanya Mònica Álvaro, que té una important experiència en la vida municipal, i de número 3, Belén Bachero, que és alcaldessa d'un poble de l'interior, als peus de Penyagolosa, de Vistabella, que també té una lectura diferent de com és el país, i per primera vegada, si fem les coses bé, podrem tindre també una dona que representa les comarques de l'interior, que sí, que Castelló havia tingut dificultats en aquest sentit, i per tant amb molta esperança i molt convençuts que anem a ser una peça clau, no l'única, però una peça clau en la configuració de noves majories i de noves polítiques i de noves formes de fer polítiques en el país i, òbviament, en la ciutat de Castelló. Jo era partidari que no hi havia quotes, he dit des del primer moment. Es fa difícil d'explicar l'exercici intel·lectual de dir-li a la gent, convidar a la gent a fer una llista electoral, dir-li, escolta, vingui, ajuda'ns a organitzar la llista, totes aquestes persones volen anar a la llista i ens obrim a la societat, i quan ja has acabat de fer aquest exercici de transparència i democràcia participativa, dir-li a la gent, però, com vostès no ho acaben d'aclarir, nosaltres ja ho arreglarem una miqueta. A mi això em sembla que no és seriós. En Castelló què ha passat? Que en la llista municipal s'havien reservat els llocs 3 i 4. Doncs bé, el lloc número 3 l'ocupa, sense tindre que tocar res, una persona de gent de Compromís. I el lloc número 4 sí que és veritat que havia quedat una persona del bloc i ha pujat des del número 5 al número 4 una persona d'iniciativa. Per tant, la correcció ha sigut mínima. M'és igual, perquè n'anem a treure més. M'és igual, no haguera passat absolutament res, haguérem tingut una llista sense aquesta correcció, a mi no m'agrada estèticament, i crec que aquestes primàries han demostrat també dues coses. Una, que els aparells dels partits han eixit una miqueta revolcats, perquè cap de les apostes, ni del bloc ni d'iniciativa i tal, dels aparells han sigut finalment les apostes que la gent ha volgut, i això també és una lectura de nova política que haurem d'acceptar i assumir, i segona, que no calia tantes quotes perquè al final el resultat varia mínimament. I en qualsevol cas espere que d'ací en el futur siguem capaços de constituir una sola formació política, digue-li partit, digue-li coalició, digue-li el que tinga que ser, però que les quotes desapareguen per sempre més, queden desterrades del llenguatge polític de Compromís. Hauré de ser generós per dir-ho així i dir que la comprengui, l'entenc i tal, però això entraria en una disputa en el que acaba de dir ara mateix. No calia. Haguérem tingut una persona, en aquest cas Verònica Ruiz, en llocs d'eixida més que probable, és a dir, dins del grup dels que considerem que van a formar part del grup municipal. No canviava res tindre o no tindre la quota. Per tant, crec que simplement no calia. Crec que no calia i crec que s'ha enviat un missatge equívoc. També he de dir que no és només la culpa de l'iniciativa, el bloc també ha ficat cullera en tot aquest tema i el bloc també ha volgut garantir determinades quotes i el bloc també ha participat. Al final jo crec que és un problema dels aparells dels partits, especialment d'iniciativa, especialment dels Verds, però també del bloc, dels aparells dels partits,
contra la voluntat majoritària de les organitzacions que havien manifestat que no calien quotes, i crec que al final els resultats demostren bàsicament que les modificacions han sigut molt menors i que, sobretot, que els grups municipals i els grups parlamentaris que hi hauran després no hagueren canviat en la composició. Pot ser el 4 anirà de 5 i el 5 anirà de 4, però com el 4 i el 5 seran diputats o seran regidors no haguera canviat absolutament res. Jo crec que aquesta és la lliçó positiva i hem de mirar endavant. Jo he de reconèixer que Mònica Oltra és una candidata indiscutiblement potent, de fet és la política més valorada i per tant dir ara si Enric Morera tenia que haver forçat una votació o no forçat una votació, he de posar-lo d'alguna manera, posar la coalició també en una situació difícil. Per a mi el problema no és això, el problema per a mi és molt anterior. És tot el procés, com s'han anat fent les coses que han desembocat en aquesta situació final. Per tant, va haver qui va demanar que Enric Morera se presentara contra Mònica Oltra, jo no ho vaig demanar, jo no era partidari, cadascú que faci el que consideri oportú. Com a nacionalista sí que lamente que per segona vegada en la història no puga votar a un cap de llista nacionalista. La primera vegada va ser en el pacte amb Esquerra Unida i aquesta és la segona vegada. I ho lamento profundament. No tindré en el cognom de nacionalista ningú que encapçali la coalició. També he de dir que jo crec que Mònica Oltra és nacionalista i no ho sap, perquè quan Mònica Oltra defensa un finançament just per al país, defensa construir una societat respectuosa amb el medi, amb la llengua, etc. És a dir, la sostenibilitat cultural, idiomàtica, econòmica i tal. És això el nacionalisme que defensem alguns. És estrictament això, no és anar contra ningú, no és anar contra res. Per tant, quan Mònica diu no m'agraden molt els ismes i tal, dius, val, d'acord, és una qüestió d'etiquetes, però després el teu discurs, el discurs que fas defensant el finançament just per al País Valencià, defensant que aquests diners servissin per a construir una societat més justa, i això és el nostre nacionalisme. Per tant, jo crec que d'alguna manera és nacionalista i no ho sap. Exacte, sí. Defensem el mateix d'una altra manera. Jo crec que al final així és una qüestió de capes que se van sobreposar les unes en les altres i se van imbricar i no sé què, sense algunes persones d'iniciativa fer un discurs que jo havia sentit ja moltes vegades en gent del bloc i probablement la gent d'iniciativa descobriran el discurs d'algunes persones del bloc. Hi ha gent que està en el bloc perquè era ecologista, per dir així, no sé, som el gent de Jordi Tàrrega, una persona històricament compromesa en UPB, en el bloc, en la ciutat de Castelló, que va a la llista i no sé quantos, que està en nosaltres perquè vol un país més sostenible des del punt de vista ecològic i animalista. I aquest discurs ja estava. Què ha fet? Ha crescut. Ha crescut de la mateixa manera que dins d'iniciativa hi ha gent que insistís inequívocament nacionalista, sí, i per tant el que és segur és que no som incompatibles, com alguns voldrien, que diuen que això és un batiburri. No, escolta, mire, el partit l'altre dia ho deien així, estem al Saló de Plens de l'Ajuntament de Castelló i ens deien això, és que vostès han fet això de compromís, que no sé què, escolta, però què m'estan contant? La bancada del Partit Popular, hi ha gent que porta així des de l'any 91, que en un moment determinat se va presentar una opció de la dreta que era el Partit Liberal, Partit Demòcrata Popular, Unió Valenciana i Aliança Popular. Eren 4 partits més alguna gent que venia de la OCDE i vostès han acabat constituint un partit i això significa que vostès són un batiburrillo. La diferència fonamental és que dins de Compromís aquestes diferències o aquestes complementarietats se resolen per la via dels debats i del diàleg, així per la via de la verticalitat i del poder, la qual cosa fa que Compromís, en una situació com la que se planteja per als propers mesos, on no sembla possible que hi hagi molts llocs en majories absolutes i per tant necessitarem una capacitat d'empatia per a posar-nos d'acord en el davant, nosaltres hem mamat aquesta política des de zero. Sempre, per entendre'ns bloc, iniciativa, Verds i sobretot gent de Compromís, que a mi em sembla fonamental l'aportació d'aquest grup, que ja s'ha convertit en el segon més nombrós i que és gent que s'ha incorporat nova a la política i que no s'haguera incorporat ni als Verds, ni a Iniciativa, ni al Bloc. La nostra manera de fer política ja ha sigut en errors, en quotes, en no sé què, però des de l'empatia i les diferències les hem resolt debatent. Per tant, ja ho sabem fer nosaltres, això. I això ens posa en una molt bona situació a l'hora de buscar socis per a poder governar si ens fan falta en molts llocs. I al final, en una situació de lideratge d'un govern municipal, per parlar del que me pertoca a mi, a veure, en una situació on hi hagi majories absolutes, que siguin capaç de trobar un soci de govern, vol dir que no és un líder, simplement.
és un líder, i si el Partit Popular diu que no, doncs no tenim, no, és que si vostè no ha sigut capaç, des del govern i la capacitat que això dona, de trobar a ningú que li puga acompanyar i a ningú que vulgui col·laborar amb vostè en una possible govern de coalició. Alguna cosa haurà fet vostè malament si no té aquesta capacitat de liderar, ni tan sols dins de la corporació és impossible que vostè lideri la ciutat que necessitem per al segle XXI. Les comarques de Castelló han sigut les primeres del país en tindre representació. Castelló ha sigut la primera representació, la primera ciutat gran del país, ja en l'any 79 en tindre nacionalistes dins de l'Ajuntament, i Vila-real, i Vinaròs, i Benicarló, i tants altres pobles, i Aín, etc. Per tant, les comarques del nord, les Planes, bàsicament, i el Baix Maestrat. En l'interior hem tingut més dificultats de penetració, perquè són pobles molt menuts i és més complicat. Ara canviarà una miqueta, que ara tindrem moltes més llistes que mai. Castelló ha sigut d'alguna manera capdavantera en el valencianisme polític, ara i ja quan la República. Dit això, és cert que demogràficament pesem el que pesem dins del país i, per tant, és veritat que afortunadament en els últims 15 anys, 10-15 anys, les comarques centrals del país han millorat moltíssim els seus resultats, de manera que ara tenen un pes específic algunes d'aquestes comarques en número de regidors, en percentatges electorals que superen, en alguns casos, les comarques de Castelló. I tampoc estic segur que Alacant estigui pitjor, potser estan pitjors algunes comarques d'Alacant, la ciutat d'Alacant, però sí que és veritat que fa 4 anys València va ser la gran alegria del país, perquè un país sense la seva capital no és res, i una capital sense el seu país tampoc. Per tant, això és un treball de tot el món. Jo tinc el convenciment de que en Alacant podem treure un molt bon resultat, i un molt bon resultat serà estar representats dins de l'Ajuntament. Tinc el convenciment de que en València tindrem un resultat extraordinari, i ho vaig dir el dia de la presentació de les candidatures. Crec que la ciutat de Castelló pot ser la sorpresa del país dins de les grans ciutats, i en aquest objectiu treballem i ens acompanyaran, estic convençut, dels resultats, perquè això és el que se traspua de les poquetes enquestes que hi ha i sobretot de la sensació fora al carrer. Les comarques del nord creixeran moltíssim en número de llistes, ja ho podem afirmar ara. Esta vesprada hi ha la presentació de 3 candidatures, el dissabte de matí una altra, el diumenge una altra, en municipis on no hem estat mai, en municipis on ens havíem quedat fora i que hem recuperat, en Nules, Borriana, Aín, etc. En un munt de llocs on feia molt de temps que no podíem estar o que mai no havíem aconseguit estar, i ara estem perquè Compromís ha obert l'esperança a molta gent i les ganes de participar en política a molta gent. Crec que tindrem un resultat més que notable. Personalment, jo en l'any 79 comencé a militar en Esquerra Independent de Castelló, que de seguida no vaig poder ni votar perquè no tenia l'edat, però d'allí passé al Partit Nacionalista del País Valencià. Des del Partit Nacionalista creem UPB, des d'UPB creem el bloc, i ara des del bloc, junt amb altres socis, se crea Compromís. Jo no m'he manejat del lloc, jo seguia sent un nacionalista en valencià, nacional, per dir-ho així, i un socialdemòcrata en la lectura que faig de la societat. I me trobo molt còmode en Compromís, com me trobava abans molt còmode en el bloc. Què ens ha portat fins ací? Doncs una cosa que potser alguns puristes, com a mi se me va tirillar alguna vegada, ens va costar una miqueta d'entendre, i és que estava molt bé ser tan fantàstics i tindre un regidor o 2 regidors a la ciutat de Castelló, però el que deia abans, sense València no hi ha país, i per tant, si València tenia una idiosincràsia especial que ens podia permetre espentejar a més a nivell nacional per a tenir una bona representació a les Corts, hi havia que fer el que calgués, sempre i quan no trairem cap dels nostres principis programàtics. No n'hem traït cap i tenim una excel·lent representació a la ciutat de València, que sense cap mena de dubte ha ajudat molt a tenir una excel·lent representació a les Corts. Per tant, com ho hem viscut? Doncs com tots els canvis, amb alguns moments de dubte i de singularitats que no acabaven, però molt bé i molt feliços. Si algú estava equivocat i jo estava equivocat, doncs encantat d'haver-me equivocat i haver rectificat. I si resulta que no estàvem equivocats, doncs millor encara. Molt bé, amb molta tranquil·litat. La militància del bloc, la de Compromís, no cal dir-ho, moltíssim, però la del bloc no ha parat de créixer en tot aquest procés. Per tant, no hi ha ningú que se desmarqui, que se baixi del carro perquè li pareix que la cosa no funciona molt. Ho hem viscut molt bé. En el cas de Ciutadans, jo crec que hi ha...
no sé si és tan nou, vull dir, és nou en l'Estat, no és nou en Catalunya, té una trajectòria, etc. Jo crec que és una resposta social, però també una miqueta induïda per determinats mitjans per a aturar una altra qüestió primordial, que era Podemos, que des del meu punt de vista Podemos té una virtut en el que aporta a la política, i és que ha aconseguit mobilitzar gent que els altres no vam aconseguir mobilitzar. Per tant, jo, com soc un demòcrata abans que qualsevol altra cosa, preferís que algú voti una altra opció que no sigui la meva, que no que un vot se quedi en casa. Per tant, tota aquesta gent rescatada del menfotisme, de l'abstenció, del més igual, del no ens representen, que ara troben ahir un lloc on se puguen sentir representats, em sembla fantàstic. Què he de dir? Que en el cas valencià, una part molt important del que aquesta gent diu, nosaltres ho hem demostrat. No és que ho diguem, ho hem demostrat. I la pregunta és, on estàveu? Per què no ens ajudàveu a fer-ho quan en les Corts tenies que plantar cara, no sé què? I la resposta ha de ser forçosament alguna cosa devem haver fet malament nosaltres també. En qualsevol cas, benvingut sigui el nou actor. Però dic, crec que la gent també és conscient que no se li valen a parlar del sentido común, no sé què, no. Hem de concretar una miqueta què volem fer, i jo encara no sé què volen fer alguns d'aixòs dos actors. No ho sé, Compromís se sap que som perquè arrepleguem la tradició del bloc en alguns municipis i perquè portem ja alguns anys treballant com a Compromís, bàsicament. La gent ja sap què som, què volem, cap on volem anar i de quina manera ho volem fer, i si som o no som capaços de fer-ho, perquè en alguns llocs ja hem estat gestionant. Jo crec que això hauria de permetre'ns, després la gent triarà i farà el que voldrà, ens hauria de permetre'ns un avantatge competitiu dins de l'àmbit de les formacions que volen canviar les coses i que estan disposades a assumir el repte de governar aquest país i de governar aquesta ciutat, en el cas de Castelló. Però jo veig en simpatia l'aparició de partits polítics que incorporen a la política de representació a gent que abans no li interessava. No. En el cas de Castelló no, primer perquè l'electorat no és nostre, és la gent, i la gent decidirà, triarà, votarà en llibertat, qui vulgui. Ens esforçarem moltíssim per a convèncer-los que són més creïbles, més fiables, que tenim una trajectòria que ens avala, etcètera, que tenim un equip molt ben preparat i que tenim un programa molt concret per a fer coses concretes. Perquè jo em dic mig en broma, quan acusen a Podemos de les seves relacions amb Venezuela, dic jo la relació que veig en Venezuela és la de Miss Mundo, que és aquella en Venezuela, que és el discurs de Podemos és queremos la paz en el mundo, és el mateix que Miss Mundo, queremos la paz en el mundo, el bien de l'estat, que los animales no los pisen un camión. Bé, què vols fer en el tram? Què vas a fer en l'IBI? Què vas a fer? I totes aquestes coses les haurem de decidir sentats així dins el dia després, si governem. I seria important saber abans de governar què és el que tu proposes. I el programa de Compromís és molt concret i l'explicarem porta per porta si cal, i l'altre està per concretar. També, per tant, bé, la gent triarà el que voldrà i ens entendrem en tot allò que ens tinguem que entendre, i on hi hagi discrepàncies, doncs hi haurà discrepàncies. Però ja dic, no ens preocupa perquè no tenim un sentit patrimonial del vot, i segon perquè creiem que a l'hora de dibuixar somriures no diré que siguem invencibles, però són francament potents la gent de Compromís. Estem acostumats a treballar des del consens i així governarem. També haurem de governar des del consens perquè no sembla probable que Compromís tingui majoria absoluta i no la vull. També dic, no m'agraden les majories absolutes ni tan sols una de nostra, perquè l'altre t'obliga a estar atent i perquè les coalicions de govern en contra del que diu el Partit Popular són una garantia per a la ciutadania, perquè no hem d'oblidar que són els teus companys de viatge però també els teus adversaris. Per tant, vas estar vigilant constantment que no se desvien del costat, i això significa que hi ha un control en 360 graus, un autocontrol constant i permanent, una autoavaluació constant i permanent de les pròpies tasques del govern municipal, on el PSOE haurà de vigilar el que fa Compromís el que fa el PSOE, Esquerra Unida o Podemos o qui hi hagi i tal, cosa que en el PP no passa, i quan algú troba que algú dels seus fa una cosa rara ho tapen perquè al final allí s'ho caben tots. Només hem marcat una línia roja que se'n diu ara i és no amb el Partit Popular. El Partit Popular és impossible com dirien aquells, per incompatibilitat de caràcteres, doncs per incompatibilitat programàtica, no de caràcter sinó programàtica. En el personal podem tenir una relació correcta però no programàtica, i
i per tant la resta està per veure perquè no sabem, seríem un poc imprudents, no sabem què passarà el dia després de les eleccions, encara no sabem això que dèiem Podemos, com a Podemos no se presenta, com a Guanyem tampoc poden, se presentarà com a Castelló en Moviment, això quin resultat té, o deixarà de tindre Esquerra Unida, quin paper jugarà, estarà dins, estarà fora, el PSOE, la seva crisi interna li passarà factura, no li la passarà, ho veurem el dia després, l'únic que diem és ni per activa ni per passiva, és a dir, ni amb l'abstenció ni en el nostre suport el Partit Popular no governarà a Castelló, la resta està per veure, voldríem ser nosaltres el pal de paller d'un govern de progrés i de la pluralitat, que jo fora l'alcalde, però tampoc no és una condició sine qua non. L'únic que podem dir ara és que nosaltres no deixarem que governi el Partit Popular perquè no és bo per a la ciutat, punt. Només per això no és que els tinguin mania, és que no és bo per a la ciutat, és que ho han fet malament, és que no són bons gestors i ens han posat en una difícil situació, per tant, ni amb la nostra abstenció podrà comptar el Partit Popular. Doncs jo he de dir que vaig molt per lliure, jo me gestiono les meves xarxes, no tinc community manager ni coses d'estes i estic des de quasi al principi, des del 2008, tinc compte molt actiu en Twitter, amb més de 32.000 tuits i en Facebook, en el límit de 5.000 amics que sempre estàs, quan se borra un, que pots entrar un altre i tal, perquè així és el model que jo vull, en el que jo barreja, a més de la comunicació estrictament política, ho vaig pensar així des del primer moment, una part de la meva vida personal, perquè Enric Nomdedeu és un tipus tot el món polièdric que fa coses, soc pare d'una xiqueta, estudia a vegades, no sé què, i a més faig política, per tant és una miqueta de barreja de tot això. Quina és la virtualitat que té això? A mi m'ha permès descobrir que les coses que dius alguna gent les sent, perquè me contesten. I quan les dic a un diari, jo no sé qui les llegeix o no les deixa de llegir, i quan les dic a la ràdio no sé qui ho escolta o les deixa d'escoltar. I si les escolten o no, doncs home, està bé, però sobretot jo el que necessito és que tingui retorn. I les xarxes socials tenen un retorn. Cada cosa que dius te contesten, uns a favor, uns t'insulten, els altres t'aplaudixen, en fi, deixes els extrems al costat i te quedes en lo del mig, no? És la capacitat de retorn de la comunicació, i això per algú que se dediqui a la política com jo en aquesta època de la meva vida i que a més ho fa en la vocació de representar la veritat a algú, no girar-te i dir qui hi ha darrere. Doncs, home, darrere hi ha gent que cada dia te contesta i te diu coses i el que dius arriba a alguna gent. I ha servit, en el nostre cas, per exemple, per a fer fins i tot militància. Gent que ha començat a seguir-te, a tu com a personatge públic, i has resolt un tema i tal, s'ha interessat per això exactament, doncs t'envia una documentació, veus, quedem un dia, fem un cafè, i això ens ha obert moltíssim l'aspecte d'arribar a la gent. Ha democratitzat, diguem, la informació, tenim molt clar que no hi ha informació sense periodistes, i no és perquè estigues tu davant, és comunicació. Les xarxes és comunicació, no és informació. La informació sense periodistes no existeix i necessitem, els mitjans tradicionals s'hauran de refer, no sé de quina manera, però una cosa és la informació, en un rigor, etc. Les xarxes tenen molt poc en rigor, i tenen molt poc en rigor precisament perquè són plurals i democràtiques i no sé què. Per tant, diferenciant una cosa de l'altra, amb la necessitat d'una comunicació professionalitzada amb professionals de la comunicació, que sou els periodistes, les xarxes per a nosaltres ens ha permès descobrir que les coses que diem arribaven a gent que no sabíem que existia.